A la Diputació busquem 115 joves. Segur que en coneixes algun o potser tu n'ets un. Si ara no tens feina, no estàs estudiant i tens entre 18 i 29 anys, tenim preparats diversos programes per ajudar-te a decidir el teu futur professional. Com en el cas de la Judit. La Judit no vol quedar-se a casa, ella vol sentir-se útil i s'imagina treballant, però no té clar cap a on orientar el seu futur. Amb el programa Jove Activa't oferim suport, assessorament i orientació durant 4 mesos per fer que joves com la Judit puguin trobar feina. O el del Joan. El seu cap no para. Segurament moltes de les seves idees són oportunitats de negoci. Només necessita una empenta amb la formació per l'emprenedoria. Coneixerà la situació actual del mercat laboral i li ensenyaran estratègies de màrqueting i de recerca de fons de finançament. I la Jana, sempre enganxada al mòbil, li agrada el món de la comunicació i sap que l'entorn digital té moltes sortides professionals, però li costa decidir-se. Per això posem al seu abast formació en tecnologies de la informació i la comunicació. Volem que la Jana entri en aquest món i conegui totes les possibilitats d'autoocupació que hi ha. O el Jordi? Sí, home, segur que coneixes algú com ell. És l'amic del grup que sempre t'està parlant d'aquella gran idea de negoci. Li balla pel cap, però no les té totes. Amb l'assessorament per a la creació d'empreses, analitzarem la idea del Jordi i l'ajudarem a formular un pla de negoci viable. Estem segurs que coneixes algú com la Judit, el Joan, la Jana i el Jordi, algú que vol decidir el seu futur, i aquesta és la seva oportunitat. Si és així, posa't en contacte amb nosaltres trucant al 977 29 66 91 o enviant un correu a pao@dipta.cat. Més informació: www.dipta.cat/garantiajuvenil. Aquests projectes estan subvencionats pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i el Fons Social Europeu en el marc de la Iniciativa d'Ocupació Juvenil.